Adéu-siau, caps de suro! Serà desgraciat! Tenia raó quan vaig desconfiar del mico filós a l'episodi 3. M'ha segrestat. No podem deixar que res dolent li passi a la periodista persistent. Eringulanotita. En l'atmosfera terrestre, aquest material l'afablirà i immobilitzarà. Evoluciona, turista Neandertal! Converteix-te en turista sapiens! Obre el portal de la dimensió oscura! Això és el fi. La dimensió oscura! Que aquí el teniu! En la dimensió obscura, sí. Hola, sóc la becària dimensional. Encantada. Però, d'on surts tu? Estic fent pràctiques a la dimensió obscura. Des de que van desconnectar l'holograma dimensional, van quedar moltes coses per fer. Sí, cada cop les condicions dels becaris són més precaris. Imagini's que tinc un parell de companys de pràctiques a l'infern, sota la supervisió de Lucifer. La meva funció és bàsicament que ningú no obri de nou la fissura de la realitat, que ens va costar prou seguellar la casada pel dissenyador. I ara ve vostè i fa això, a la seva edat. És que no li fa vergonya? Bé, que només em cal un xic d'energia i després podré tornar a tancar el portal. I aquí no passa res, dona. Tinc el botó de tancament aquí mateix. Només es pot tancar des de dins, però volia assegurar-me del que estava passant abans, per fer un cop d'ull. Per què vol vostè l'energia de la dimensió oscura? Doncs per portar de tornada al planeta Eringulanok amb la màquina regenerativa. Ah, doncs això requeriria molta energia oscura, sí. Bé, es pot fer, però la regeneració succeiria en aquest planeta, la Terra. Vull dir que la regeneració d'Eringulanok significaria l'eliminació de la Terra. Aquesta realitat deixaria d'existir. Tota la seva línia temporal, passat, present i futur, anirien a la papelera de la història, com si la Terra mai no hagués existit. Aquest tio vol destruir la Terra sencera i a tots nosaltres amb ella. Corre, mico! L'efecte de l'essència només funciona un cop. I a tu ja se t'ha passat. Dóna-li la resta a la periodista persistent. Li concedirà superpoders temporalment. No pots fer això, sacrificar un planeta per regenerar un altre. A tu no et passarà res, comando. Tu et podràs unir amb mi. Començarem una nova vida a Eringulanok 2. Mai. El passat és el passat. I el que importa ara és el present. Per què? Per què ho fas, conceja? Per què? No pot ser! És Eringulanok, la meva llar! Què està passant? Com? Per què?
periodista persistent? Ja no. Digueu-me comanda. Però per què? Encara no has entès, babau? Comando! Jo sóc el teu pare! No pot ser! És impossible! Bé, mentre aquesta gent acaba amb els seus assumptes pendents, us haig de demanar que us subscriviu a Comando Film, li doneu m'agrada i respongueu a la següent pregunta als comentaris. A quin altre episodi havia aparegut? Que no mireu el que hi ha després dels crèdits, tropelles? Què passarà a l'últim episodi de la sèrie Comando? El desenllaç està a un episodi d'aquí. No us es perdeu!